jo simplement dir-li a la senyora Peris que hem sigut reivindicatius, s'ha fet una reunió, s'ha demanat el que s'havia de demanar, no s'ha aconseguit i això li ha passat als que estem ací i li ha passat a vostè. A tots ens passa tots els dies ser reivindicatius i no aconseguir totalment el que vols. Però anem a mantindre el fil obert amb l'Electre, per suposar que sí. Per això, lo de que la peor gestión es la que nos ha hecho, se lo cuestionaría a la señora Peris. Y li indicaria que si he comentat i m'he allagat en el tema de l'horta protegida, que gràcies a l'aclariment del senyor Álvaro, ha sigut perquè un dels arguments que utilitza l'Entre, que és un argument molt raonable, és si vostès tenen uns problemes potencials amb el seu ecoparc, és perquè vostès lliurement han decidit, per unes raons lògiques, conjunturals, per lo que siga, la ubicació. I vostès han decidit posar-lo en un lloc que és conflictiu. Davant d'aquest argument, m'agradaria saber quins arguments utilitzaria la senyora Peris perquè és de pes. I reiterar que sí que s'ha fet la gestió.